I see it all around us, in every single color and every dimension. Crowns the reinvention, and if it is black, then it's white, and when it is dark, then it's light. So fill in all the spaces with imaginary places. M'agrada cantar, sempre m'agrada cantar. En quan era petit també cantava amb la meva mare i la meva germana. I, no sé, sento feliç, sento fabulous. He's a great Russian bear, and he's dancing and prancing and bowing politely. He plays the full houses once daily, twice nightly. Prefix ordinary with extra, you see. Jo sóc professora de coral de les escoles públiques de Ciutat Vella, juntament amb la Cristina i amb altres companyes de l'escola, i ens trobàvem que hi havia molts dels nostres alumnes que volíem continuar fent coral, però a l'institut no podíem continuar perquè no hi havia. A la Cristina se li va ocórrer la idea de fer aquesta continuació amb una coral de l'escola de músics, en la qual, com a tots els nens els agradaven els musicals, poguessin cantar cançons de musicals. En una paraula, llibertat, potser? O sigui, perquè quan estàs en el teu grup d'amics no et pujaràs a cantar perquè sí, però en canvi, quan estàs en una coral pots cantar tot el que vulguis, llavors com que et sents més lliure i et sents millor amb tu mateix cantant. Vull dir, cantar t'ajuda a ser tu mateix. Doncs el que sento és com unes papallones i em fa com feliç. Quan canto m'agrada molt perquè em sent lliure i tinc la sensació de volar i tot això. Quan me van dir que formen part que és coral, me va alegrar molt perquè en la meva casa no canto molt perquè els meus pares i els meus germans no fan aquesta activitat, no l'agrada gens. Aquesta coral m'ha agradat molt per això. Just to see the fundamentals, I only see the bright lights, the sunset and the sunrise. And if it is weak, then it's strong. It's not strong. And just when it's right, then it's wrong. It's not. Bé, quan vaig descobrir aquest projecte, no vaig dubtar a formar part d'ell, perquè crec que tothom té dret a accedir a la música i que a més s'ha de fer en les millors condicions possibles. Cantar és una de les meves passions, per tant, és quan més disfruto del que estic fent. Per tant, no sé, m'agrada, sobretot cantar en grup, és, no sé, són moltes emocions acumulades, ja que sempre que el treball surt bé, doncs, és molt satisfactori. Bueno, sí, també és llibertat, però també és com un sentiment de plenitud, perquè realment quan cantes, t'expreses això d'una forma que no pots expressar-te parlant només. Ara mateix hem de fer el jazz. Per què he muntat aquest projecte? Bé, suposo que quan comences a veure que hi ha alumnes d'aules que tenen
que tenen màgia dintre, no? I els veus que només veure't, ja se'ls il·luminen els ulls, doncs penses, ah, amb això ets de fer alguna cosa, no? No et pots quedar així, no pots despedir el mes de juny i ja no es tornes a veure mai més perquè comencen ESO, l'institut, i ja no hi ha opció per tenir-los, i llavors vaig pensar, haig de fer alguna cosa. I vaig muntar el Musical Squad. I bé, vam començar amb uns 20 alumnes, 30 alumnes, 40, 50, que ara mateix són, i realment és per mi el meu moment de la setmana on és tot màgia. I a vegades em venen els pares i em diuen, no, t'agraeixen. Que bé, no, Cristina, que has muntat això, que quin esforç, que maco que és, i penses, però no sé el que esteu dient. Si el regal no el fan a mi els nens, no? Que quan veus els nens com canten, com admiren, com s'expressen, i tu tens la sort d'estar a primera fila i tot ho reps tu, és que és un regal que no es pots demanar, doncs continuarem amb el projecte. Adéu. Creative speculation, our life's calling was never meant to be boring. No!